3 de les 6 campanes de la torre campanar de la Puríssima Concepció de Bétera van ser baixades el passat divendres per donar inici a la primera fase de restauració. El que s'ha fet ha sigut el fet de baixar 3 campanes del campanar per a iniciar el procés de restauració, en aquest cas la fase 1, que és la restauració de les 3 campanes menudes del campanar de la Puríssima. Entre elles la campana més important del poble, que data de l'any 1513, és d'estil gòtic i està declarada bé d'interès cultural en l'any 2010. Entre les altres també per a restaurar la del Santíssim de l'any 1998 i després el campanil de principis del segle XIX, que també li farà falta un poc de restauració per a poder tocar en les solemnitats de les festes més importants de Sí, l'empresa que s'encarrega és l'empresa Electrorecam, que té la sede, el taller en Ontinyent, en la Vall d'Albaida, i les campanes seran traslladades allí. Durant un llarg temps estaran allí netejant-se, fent el nou contrapès de madera, i una vegada estiguen ja les durant a ser la parròquia estaran exposades durant uns dies abans de ser pujades al campanar. Depèn de lo que tarda en netejar-les, el fer el contrapès i demés, però bueno, no n'hi ha pressa perquè tenim servei de campanes, perquè les 3 campanes grans se queden en el campanar, entonces tenim servei de campanes, doncs no hi hauria cap problema el que estiguin el temps que farà falta en el taller. Sí que és de veres que, per exemple, pel Corpus, per la festa del Corpus, que és finals de juny, sí que voldrien que estiguin per almenys les 2 campanes que han baixat el Santíssim i la Maria a la festa del Corpus. Contents de poder de realitat i que la gent gaudisca i quan vinguin restaurades i ja ubicades en el seu lloc que la gent pugui gaudir quan vinga a visitar-nos al museu, tantes les visites guiades o quan quiera visitar qualsevol dia.